Gràcies, president. Senyories, senyoria, començant mentint com el que vostè acaba de fer, com el que vostè ha dit així, doncs no és una bona manera de tractar aquest tema. Recorde que tenim una comissió mixta, una comissió de treball, on vostès ahir tenen els agents que treballen els menors, les persones que treballen els menors, les empreses que treballen els menors, directius que treballen els menors, càrrecs que treballen els menors i diputats i diputades. I a vostè, en aquesta comissió, encara no li han vist la cara, senyora Català. A vostè, en aquesta comissió, encara no li han vist la cara. Dedicar avui 8 minuts a parlar sobre la seva esmena a la totalitat és un atemptat a la lògica i a la raó. Implica dedicar més del doble del temps que vostès han invertit en pensar-la, en escriure-la i en registrar-la. I encara així no soc benevolent amb vostès. Deuria donar-los apuro per presentar aquest full i mig. Vale. I hi ha una dita que diu exactament: la vergonya era verda i se la va menjar un burro. I jo no sé de quin color serien estos, els seus arguments, però també deuen anar rodolant cap a baix per la panxa del burro, perquè en este full i mig no hi ha cap argument que justifiqui avui la seva esmena a la totalitat. Afirmen, que vostè així ho diu i ho repetís, que esta llei difumina i desvirtua la renda garantida de ciutadania. Doncs mire, té raó, i tant que té raó, la difumina tant que la fa efectiva, senyora Català, perquè recorde, senyories, que fins a l'arribada del govern del Botànic, vostès el que feien era consignar una quantitat i quan s'acabaven els diners consignats s'acabava la renda. I això ara ja no passa. I això no és ni de bon ciutadà ni de bon garant. Així que ni renta garantida ni renta ciutadana, oiga, que va tindre que arribar el Botànic per a fer crèdit ampliable. I podem fer-ho. I sap vostè per què? Perquè tenim al capdavant un govern que ja no furta, i entre altres. Recorde també, senyories, que diuen avui sí que su ley se difumina i se desvirtua, és que és l'únic argument que he trobat en aquest full i mig, que se difumina i se desvirtua. Doncs pues mire, en els primers 6 mesos d'enguany hem incrementat un 800% el que vostès van destinar a la renda garantida en tot el 2013. No ens acusen ara a nosaltres de desvirtuar una llei que vostès mai compliren. El que hem fet, primer, ha sigut aplicar-la i, segon, millorar-la. És normal que avui vostès aquesta llei ja no la reconeguen. Diuen també, en l'últim paràgraf d'aquest full i mig, que estan d'acord en el que expressa la sindicatura de Greuges. Doncs molt bé, senyories, doncs clar que sí, perquè l'avantprojecte d'aquesta llei, l'avantprojecte, no el projecte que finalment ha rebut aquestes corts, la sindicatura de comptes de Greuges va fer fins a 10 recomanacions, de les quals 8 han sigut acceptades. És a dir, que la majoria ha estat acceptat i transposat a l'actual projecte de llei, cosa que vostè no hauria saber quan va signar aquest full i mig. Tot el que queda és una recomanació per la qual es diu que caldrà activar mecanismes de lluita contra l'economia submergida. Oigan, això aquí i sempre, això no és nou, però escolten, amb l'anterior llei, quan una persona aconseguia un treball, la renda es suspenia caput, s'ha acabat, val? Però el problema estribava en que fins a 2 anys després, aquesta mateixa persona no podia ni tornar a sol·licitar, ni tornar a demanar aquesta renda. És a dir, que si el treball que se li oferia era per a 3 mesos, doncs després aquesta persona havia d'esperar 2 anys per a poder sol·licitar de nou la renda garantida. I mientras, pues Dios dirà, senyoria, pues Dios dirà. Ara, entre altres, aquesta penalització ja no existeix. Per la qual cosa, me poden dir vostès quina és millor ferramenta per a la lluita contra l'economia submergida, contra el mercat negre que vostè deia? Me poden dir vostès amb quina prestació els usuaris veuran molt més fàcil accedir al món laboral? Amb la garantia, amb la llenta garantia del Partit Popular, senyoria, si treballa no cobre, i si deixa de treballar no cobraré en 2 anys. Això per què? Amb l'actual renda els usuaris pensen: puc treballar i desgraciadament, si se m'acaba el treball, podré tornar a demanar la renda valenciana d'inclusió immediatament. Evidentment, la nova proposta del Botànic de totes incentiva
la inclusión laboral. No la perseguéis, no le aplica la doble moral del Partit Popular, no la castiga ni la fustiga. Es más, si fruí de la reforma laboral del Partit Popular una persona no arriba a final de mes, no arriba a unos ingresos mínimos que la ayunyen de del llindar de la pobreza soberana, tendrá a una renda complementaria de ingresos del trabajo. Podrá trabajar, cotizar y tendrá unos ingresos mínimos suficientes garantizados para arribar a final de mes. Y a eso a vostès no pasaba. Y a todo eso, y a més, es al que s'oposa avui el Partit Popular amb un full i mig d'esmena a la totalitat. ¿Quan van perseguir vostès l'economia submergida? Si vostès lo que feien era incentivarla, y si no, escolta el que diu la fiscal del cas Gürtel, que s'ho ha dit ben claret, que vostès eren el pitjor per a l'economia submergida. Quan vostès es preocuparen de les persones que, malgrat tindre un treball, no arribaven a final de mes, no arribaven a cobrir despeses mínimes? Quan, senyories, quan? Miren, es ho ha dit ja la vicepresidenta. L'estudi de la Facultat d'Economia de la Universitat de València assegura que la futura llei de renta valenciana d'inclusió podrà tindre un impacte generador d'ocupació de fins a 200 milions d'euros, que per cada euro invertit el retorn podrà ser de 1,12 euros. Persones serioses, com són les que imparteixen classe a la Facultat d'Economia de la Universitat de València, diuen que el 2020, amb la implantació d'aquesta proposta, un 61% de la despesa neta es quedarà en les empreses valencianes, que seran els productes de primera necessitat els que veuran reflectit aquest retorn. Però, clar, el Partit Popular és llest, o es creu més llest, que aquells que imparteixen classe a la Universitat de València. I ja vaticinen un increment de l'economia submergida, del mercat negre, en contra de tots els estudis i en contra de tots els arguments que demostren també el contrari. Vale. També eren vostès els que deien que els pobres de solemnitat es gastaven els diners de la renda en comprar teles de plasma, i per això decidiren ni aplicar la renda ni donar-la i santes quasques. Però miren, senyories, tenen raó en una cosa. Aquesta llei difumina i millora una llei de renda garantida que vostès no mai cregueren. Per últim, senyories del Partit Popular, fa 20 anys que vostès estan en la caverna. S'han estancat en la doctrina Fabra, però en la doctrina d'Andrea Fabra, aquella que deia la de que se jodan los parados. I d'ahí passaren a les teles de plasma i coses peores en les que se gastaven les ajudes. I finalment arriben vostès a l'esmena de la totalitat d'avui de full i mig. Recapaciten, senyories, recapaciten i salgan ustedes de la caverna, salgan ahí fuera, ahí luz, senyories del Partit Popular. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Senyora Català, tenim Fórmula 1 fins al 2023, tenim que pagar la seva Fórmula 1 fins al 2023. No se preocupe que la renda complementària d'ingressos del treball entrarà més aviat del que vostè voldria i del que vostè farà perquè entri, perquè ja veig que no anem a tindre el seu suport avui per aprovar una prestació tan necessària per a les persones. I tot així vostè continua insistint en la inserció laboral, perquè mire, malgrat que vostè ho sap, no ho diu, que l'acompanyament sempre estarà present en aquesta renda. I no solament, i solament vale, per ficar-me en el seu pla, no, solament quan es renuncia al pla d'inserció sociolaboral, aleshores vindrà el que a vostè li agrada, la penalització, perquè a vostè només li agrada el càstig i la culpa, la penalització. Solament en aquests casos s'aplicarà una penalització per la qual els usuaris cobraran la meitat de la prestació econòmica, la meitat. No obstant, mire, el que no veurà en aquesta llei mai, el que no veurà és un article d'anau com el que sí que estava en la seva renta garantida de ciutadania. Ja sé que vostès ara prefereixen parlar de l'article 155, però jo vull centrar-me en el seu article d'anau de la renta garantida de ciutadania. Article d'anau, i leo textualmente: supuestos especiales de difícil reinserción. Sap vostès quins eren els supuestos especiales de difícil reinserción? Per les persones amb discapacitat. Això seran per a vostès supuestos especiales de difícil reinserción. Vale. Els drogodependents, els discapacitats, vostès els anomenen en esta llei especials, i a més diuen en aquest article que en dichos supuestos podrà
no establecerse el plan familiar de inserción. Ahí a nosaltres no compte. Per contra, les persones amb diversitat funcional trobaran un suport en la inserció laboral en esta nova llei i trobaran que podran acollir-se a esta nova llei a partir dels 18 anys i no a partir dels 25 com vostè regula, perquè a nosaltres ens interessa això precisament, la inclusió i l'autonomia d'aquestes persones i volem que deixen d'anomenar-les com vostès feien en la seva llei supòsits especials. Així que, senyories, evolucionen, isquen ja de les cavernes. S'han emperrat vostès en rebutjar aquesta llei perquè no és la seva, perquè millora en món el que vostès feien. I mire, senyories, la llei de vagos i maleantes la van fer servir durant massa temps per a reprimir a persones sense recursos i ja hem passat a millors temps. Ara és altre moment, per si vostès no ho saben, és altre moment. Les persones no són vagos i maleantes, no es compren teles de plasma ni coses, però són persones com vostè, jo, nada d'especiales, persones que volen treballar. I per això esta llei es coordina amb el Servof, amb els ADLs dels ajuntaments i amb les ONGs que treballen per ajudar a les persones, que abans això no passava. I si m'apuren, obrim la mà a les diputacions. Si és que la de Castelló vol vindre a ajudar i si és que la de Alacant no es torna a dur als tribunals. Això és el que passa. Senyories, per acabar, senyories, tenen algo bo davant dels seus nassos i la possibilitat de seguir treballant per rebaixar aquestes taxes de pobresa que ens deixaren en herència. I què fan? Vostès ens demanen la devolució de la llei. I senyories, en esta comunitat, en el nostre País Valencià, també volem acabar amb les devolucions en calientes, eixes que vostès continuen defensant i aplicant. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyora Álvaro.